Valencià, dimarts 28. Predicat verbal. Activitat número 2. Subratlla de roig el complement directe i de blau el complement indirecte. Primera frase. Raquel va escriure la carta al director de l'escola. Abans de res hem de descobrir el verb. Així és, el verb és va escriure. I preguntem al verb. Qui va escriure? Què va escriure? Què va escriure? Què va escriure? La carta. La carta, aleshores, la carta és complement directe, el subratllarem de roig. A qui va escriure la carta? Al director de l'escola. Al director el subratllarem, al director el subratllarem de blau. Següent frase. Tu vas donar a les veïnes el meu número de telèfon? Verb, vas donar. Què vas donar? El meu número. Val? El meu número serà complement directe, subratllarem de roig. A qui vas donar el meu número? A les veïnes. Subratllarem de blau, complement indirecte. Següent frase. Jo pagaré demà a Núria les entrades. Verb, pagaré. Què pagaré? Les entrades. Complement directe. Subratllat de roig. A qui pagaré les entrades? A Núria. Complement indirecte. Subratllat de blau. Esther ha comprat els llibres als bessons. Què ha comprat? Els llibres. Complement directe, el subratllarem de roig. A qui ha comprat els llibres als bessons? Complement indirecte, subratllarem de blau. Molt bé? Anem a l'exercici número 3. Copia de nou les oracions anteriors substituint els complements per pronom feble que corresponga. Posa els pronoms febles davant del verb en aquest ordre. Complement indirecte més complement directe. Tenim els pronoms febles que fan funció de complement indirecte serà li i els. I els pronoms febles que fan funció de complement directe serà el, la, els i les. Val? Molt bé. La primera frase diu Raquel va escriure la carta al director. Se quedarà de la següent manera. Raquel la va escriure. Següent frase. Tu vas donar a les veïnes el meu número de telèfon? Tu el vas donar. Vale? Tu el vas donar. Següent frase. Jo pagaré demà a Núria les entrades. Se quedaria així. Jo les pagaré. Jo les pagaré. Esther ha comprat els llibres als bessons. La frase se quedaria així. Esther els ha comprat. Repetisc. Esther els ha comprat. Molt bé. Anem a l'exercici número 5. El 4 no va. D'acord? Molt bé. El 5 diu analitza el predicat d'aquestes oracions com en l'exemple. Si vegeu l'exemple, posa una oració. Hi ha una cosa que no està subratllada, que és el subjecte, perquè el subjecte no entra dins del predicat verbal. I tot el demés sí que està el predicat verbal. Per a saber qui és el subjecte i descartar-lo,
Què farem? Com sempre, localitzar el verb. I li preguntarem al verb qui. Qui vam donar? Nosaltres. Així és que nosaltres és subjecte, aleshores no el subratllarem, perquè no entra dins del predicat verbal. Tot els demés de la frase sí que estarà subratllat i l'analitzarem paraula per complements. Val? Molt bé, anem a la primera frase. Ahir nosaltres li vam donar l'enhorabona. Esta ja la tenim, la primera ja la tenim, així és que no la fem. Val? Anem a la segona. Amb les tisores retallaràs millor el dibuix. Retallaràs. Qui retallaràs? Tu. Aleshores, aquí el subjecte és el·líptic. No està, no apareix. Se sobreentén però no apareix. Així és que subratllarem tota la frase. Tota la frase és de predicat verbal. El nucli qui és? El verb. Retallaràs. D'acord? Ara, què retallaràs? El dibuix. Complement directe. D'acord? Com retallaràs? Millor, complement circumstancial de manera. Amb què retallaràs? Amb les tisores. Complement circumstancial d'instrument. Val, molt bé, anem a la següent frase. Artur viu amb Andrea al costat del parc. Val? Molt bé, anem al verb. Viu. Qui viu? Artur. Així és que com Artur és subjecte, no subratllem Artur. Sí que cal subratllar viu amb Andrea al costat del parc. Val? I ara analitzem. Nucli del predicat verbal, viu, el verb. Val? Amb qui viu? Amb Andrea, complement circumstancial de companyia. On viu? Al costat del parc, complement circumstancial de lloc. D'acord? Així no hi ha ni complement directe ni complement indirecte. Següent frase. Demà, Francesc demanarà a Ruth una cita. Localitzem el verb. Demanarà. Qui demanarà? Francesc. Aleshores, Francesc, eliminat. Perquè és subjecte. No el subratllarem. Subratllarem demà